La màgia de l'ocell. L'aigua de mar era el secret per desencadenar tots els seus poders. Llàstima que només es pugui fer servir un cop. És emotiu. És emocionant. Un gran tresor de l'anime. I tenim la sort de gaudir-lo al Super 3. Ara ho farem amb aquestes pel·lis. La de la Ponyo, el Porco Rosso, la Marnie i el Giro. Cicle Ghibli, disponible al Super 3 i a la plataforma 3CAT. Kazum Power! Kazum King! Ideafix i els irreductibles. Som a l'any 52 abans de Crist. Tot Lutècia està ocupada pels romans. Tot Lutècia? No. L'Ideafix s'olora al panorama. Un petit grup d'irreductibles animals conduïts per l'Ideafix rebutja una vegada i una altra l'invasor. Però què porten aquestes salsitxes que són? I afegim una mica d'humor i una mica de riures. Molt d'humor i molt riures. Una mica de bona música no hi pot faltar. Famosos cameos amb històries molt guais. També hi afegim una mica de misteri, d'aventures i de fenòmens paranormals i estranys. I sorpreses. Més sorpreses. Amics nous i enemics vells que tornen. La nova temporada ha quedat increïble. Les nostres noves aventures són Espectaculars! Projecte Beta. Demà al Super 3 i ja disponible a la plataforma 3CAT. Tenim accés a les càmeres policials de qualsevol país europeu. Tinc un mal pressentiment. Déu meu! Només tornar Àlex i Jean, herois molt units, amb un gran instint, a punt per lluitar. Màgia, espases, tots volen guanyar. L'amistat és gran i es durà cap a molts molt llunyans. Quan s'uneixin ningú es podrà batre, són els Super 4. La princesa Ruby. Tornarem molt aviat. Durant la nostra absència toca a tu portar la corona i... Primitiu no té res a fer davant de la meva tecnologia, Àlex. Ostres, no! Ja hi tornem a ser! Tenim accés a les càmeres policials de qualsevol país europeu. Tinc un mal pressentiment. Déu meu! Vols fer-te autònom i no saps per on començar? Saps quines ajudes pots demanar si tens pocs recursos econòmics? Ja coneixes els tràmits que cal fer quan neix una criatura? El web gencat.cat ofereix un espai dedicat a les situacions de vida més comunes, amb informació senzilla i pràctica per resoldre-les o gestionar-les. Un sol portal on pots trobar tota la informació referent a qualsevol experiència vital, independentment de quina sigui l'administració que presti el servei. Informa-te'n al web gencat.cat. 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya. Tot és diversió amb la figureta del Titó. Que xula! La figureta del Titó, a la venda als punts habituals i a la botiga 3CAT.